Què tal? Com estan? Molt bona nit i benvinguts a Protagonistes. Avui engeguem una ronda amb els alcaldes i alcaldesses dels municipis del Vallès Occidental per fer balanç de la seva situació a pocs mesos de les eleccions. Aquesta nit ens acompanya el senyor Javier Silva, qui és alcalde de Polinyà. Senyor Silva, què tal? Com està? Molt bona nit. Bona nit, què tal? Gràcies per convidar-me. Moltes gràcies per venir. Bon any. Igualment. Que estem en aquestes dates que encara no sabem ben bé fins quan felicitar l'any. Com es troba? Com està? Bé, molt bé. Amb molt d'ànim. Amb molt d'ànim, sí. Pel que ve, que no és gens fàcil, eleccions municipals al 2023... Venen uns mesos complicats. Després en parlarem tot plegat. Quin balanç fa de la situació de Polinyà, ara que hem acabat aquest 2022? Doncs una situació bona. Jo crec que, malgrat les dificultats, que són comunes, que no són únicament del nostre municipi, home, han tancat l'any amb un 8% d'atur, per exemple, no? Que són normalment uns dels problemes i unes de les dades econòmiques, no? que més preocupen, en sintonia, evidentment, amb les dades de l'atur general, i per tant hi estem molt a prop del mínim d'atur que vam tenir abans de l'anterior crisi, no? Del 2007-2006, per tant, jo crec que això és una situació bona, això dic, malgrat les dificultats, i que hi ha molta gent doncs, amb moltes dificultats per fer front al seu dia a dia. Començava repassant una dada econòmica, jo li dono una altra, és el segon municipi Polinyà amb més PIB per habitant de la comarca del Vallès Occidental. Quina explicació, vostè que coneix molt bé el seu municipi, evidentment, li dona aquesta dada? Doncs molt fàcil, 8.500 habitants i 500 empreses. Per tant, tenir 500 empreses al municipi, algunes molt grans, empreses que facturen molts milions d'euros, doncs això fa que el PIB, evidentment, per càpita sigui dels més grans, que això no vol dir que la renda mitja dels ciutadans i ciutadanes de Polinyà sigui també elevada. En aquest cas, segurament estem una mica per sota de la mitjana. Pot sorprendre aquesta dada que ens donava ara de 500 empreses en un municipi de 8.000 habitants. Com s'aconsegueix això? Doncs s'aconsegueix amb una situació privilegiada geogràficament, evidentment, això ve de molts anys, això ve d'un procés d'industrialització que comença als anys 60, anys 70, no? I per tant doncs, aquesta porta d'entrada a la P7 a Barcelona, no? Nosaltres dèiem, quan es va inaugurar el nou polígon fa 10 anys, que a més és part de l'èxit no actual, dèiem Polinyà a París sense semàfors, perquè tenim la P7 a la porta i per tant doncs, té molt de sentit dir-ho així, doncs el nou polígon també fa que sigui doncs, un èxit i per tant doncs, tenim unes grans empreses que s'estan implantant al nostre municipi durant els últims anys i això doncs, que aguantem les situacions complicades que han anat vingut aquests darrers anys. Encara en poden guanyar més? Bones perspectives de cara al futur? Encara tenim solars grans, se'ns està acabant el sòl industrial, és cert, però encara tenim solars bastant grans amb bones perspectives i a més amb interès i que s'està desenvolupant algun projecte i a més doncs, segurament també molta nau industrial antiga que encara es pot segurament reformar. Anem a la ciutat. El dia a dia, el que els ciutadans i ciutadanes de Polinyà veuen o reben. Quin és el feedback que rep dels seus ciutadans? És bo. Com està la ciutat? Jo crec que el poble està molt bé i jo crec que la gent està molt satisfeta, en general, evidentment, amb la gestió que hem fet. A més, aquest mandat no ha estat molt curiós, molt diferent per la pandèmia, no? I a més totes les enquestes que s'han fet aquest temps, no dic a Polinyà, dic en general, la ciutadania ha valorat arreu com a molt bona la gestió municipal davant de la pandèmia. També és cert que teníem segurament la part més fàcil de la gestió de la pandèmia, no? Teníem les decisions complicades, no? d'aquests anys i aleshores el nostre paper com a ajuntament era ajudar la gent i aquest segurament ha estat doncs, bona part del mandat que s'ha menjat doncs, la pandèmia. Jo crec que la gent està satisfeta doncs, amb la gestió que hem fet durant la pandèmia, amb altres gestions de qualsevol altre tipus i també doncs, amb el tipus de govern que som i amb què som molt propers al ciutadà i que són molt accessibles. Quins eren els objectius, quins eren els pilars d'aquest mandat i no sé si els han aconseguit.
No tots, evidentment, perquè hi ha un moment en què es salten per les aires, no?, els objectius que tens en quan et tanquen a casa i tenim aquesta situació tan dolenta, però mira, fa poc vam fer un balanç, no?, vam agafar el programa electoral de l'any 2019, teníem 160 punts i vam veure que el 50% de tots els punts ja estaven complerts, el 20% ja estan en procés, ha començat, per tant, potser és un procés que està a punt de finalitzar o que trigarà una mica més, i a l'altre 30% o bé no s'han iniciat, perquè com deia, no?, la situació ha posat unes altres prioritats, o bé doncs, al final s'ha pres alguna altra decisió o ha canviat alguna legislació que no t'ho permet, però jo crec que ens podem donar per molt satisfets amb un 70% del programa complert o a punt de complir-se, malgrat que les prioritats eren uns altres. Per tant, molt bé. I malgrat les dificultats. Em parlava, per exemple, les conseqüències de l'augment del preu de l'energia. Si no m'equivoco, heu hagut més que duplicar el pressupost per aquest any. Això condiciona molt en un poble com el de Polinyà? Això condiciona molt a qualsevol poble o ciutat, segurament, perquè igual que ho fem nosaltres, ho hauran de fer altres, perquè al final la situació és la que és i el que no vols és que, per exemple, les escoles, que segurament, no?, són dels principals equipaments que més energia consumeix, més que res per la part de la calefacció, no?, que són equipaments que durant cada dia està la calefacció encesa, i el que no farem, evidentment, és retallar en el benestar dels nostres infants. I, per tant, doncs, bueno, això és prioritari, l'energia l'hem de pagar, evidentment, doncs, aplicant totes les polítiques de prevenció i aplicant totes les polítiques de mitigació climàtica i d'energia fotovoltaica, que també hem fet molta inversió. Però sí, és veritat, d'una previsió de l'any 2022 de 300.000 euros hem passat a una previsió el 2023 de 625.000. És cert que aquesta era una previsió que, per sort, bueno, queda tot l'any per davant encara, veurem què és el que passa. Sembla que l'hivern no està sent tan complicat com preveiem. De fet, nosaltres el contracte de l'energia el tenim a través de l'Associació Catalana de Municipis i s'actualitzen els preus trimestralment, i de la previsió que fèiem, doncs sí que és cert que a partir de l'1 de gener, respecte al trimestre anterior, els preus han baixat un 20% aproximadament. Per tant, ens dona un marge segurament per fer front durant aquest any. De fet, en aquest sentit, vostès, si no m'equivoco, ha estat aquest any que han posat en marxa aquest pla de transició energètica? En què consisteix? Sí, el vam aprovar a principis del 2022. És una planificació de transició energètica bàsicament basada, doncs, en diferents punts. D'una banda, una molt bàsica i, a més, que per sort s'està extenent a tot arreu, que és l'energia fotovoltaica, no? Hem de fer una extensió molt gran a nivell municipal dels propis equipaments. De fet, ja s'està fent, ja tenim aproximadament 100 quilowatts d'energia fotovoltaica al municipi, públics, per als propis equipaments, i hem de fer, doncs, altres coses. Sostre industrial, per exemple, tenim un sostre industrial molt gran que també s'ha de poder cobrir de plaques fotovoltaiques. Moltes empreses també ho estan fent, el residencial, privat, també s'està fent un avenç molt, molt important, i això també passa, evidentment, doncs, per diferents tipus d'ajuts. Ara, quan vam aprovar les ordenances fiscals del 2023, també es van reformular totes les bonificacions fiscals respecte a l'energia fotovoltaica per, bueno, per ajudar, evidentment, a que la gent s'implanti aquest tipus d'energia. I això passa també per fer estudis dels equipaments i no només implementar energia, sinó implementar accions de mitigació i de reducció de totes les emissions o, evidentment, de la despesa energètica. I finalment, ara recentment, justament aquest ple d'aquest mes de gener, que serà el dia 25, crec recordar, l'últim dimecres de gener, aprovarem una moció que farem als 6 municipis de l'Associació de Municipis de la Riera de Caldes, on fem una declaració d'emergència climàtica i on ens comprometem conjuntament a treballar, doncs, en aquest àmbit, pensant en iniciar en començar a parlar d'una comunitat energètica local compartida entre els 6 municipis. Ara que parlàvem de dificultats, venia al cap el tema de les plusvàlues, que ha afectat i molt els ajuntaments de tots els municipis, que han provocat una davallada del pressupost. Ha estat molt marcada també a Polinyà. El fet de ser un municipi industrial significa que ens afecta molt. Encara més. Efectivament, un municipi amb un dinamisme econòmic molt gran, doncs, fa que les plusvàlues fossin un bon ingrés abans i que ara, doncs, sigui un problema. Ja no només pel que deixes d'ingressar o per la reducció, perquè de cada plusvàlua ara mateix
s'està ingressant un 30-40% menys del que s'ingressava. Doncs, abans una plusvalua era de 1.000 euros, per posar un exemple, potser ara es paga 600-700. Això no és tant el problema, perquè la plusvalua al final, al ser un ingrés molt canviant, doncs no fas una previsió molt elevada, fas una previsió més aviat tirant a la baixa, i aleshores doncs, tot el que et ve de més, el que ens venia de més abans, doncs generava segurament romanents i superàvits. Ara el problema no és tant aquesta davallada d'ingressos de plusvalua, sinó retornar, el fet d'estar retornant totes aquelles que s'havien cobrat segons la sentència. I clar, perquè ens fem una idea de la dificultat, això vol dir que el 2020 havíem ingressat 2 milions d'euros de plusvàlues, el 2021 fins a la sentència que va ser l'octubre portàvem 1.500.000 euros de plusvàlues i el 2022 l'hem tancat amb menys 50.000 entre les que hem ingressat i les que s'han hagut de retornar. Per tant, doncs és un cop important, que és temporal, però que sí que evidentment ens afecta i que per sort compensa el bon dinamisme de la resta d'ingressos, però és una situació doncs, bueno, que ens ha de fer doncs, anar com a mínim mirant el detall de la despesa. Habitatge, quina és la situació de l'habitatge a Polinyà? Doncs és una situació molt semblant a la de tota l'àrea o regió metropolitana, no som àrea metropolitana, però podríem dir segurament regió metropolitana, una situació d'encariment, que en el nostre cas a més es dona pel fet de que hi ha poca oferta, tenim pisos buits molt pocs, per tant, doncs això fa que l'encariment encara es vingui donat també per aquest motiu, i això comporta evidentment un problema greu d'accés a l'habitatge doncs, pels joves i pels no tan joves, evidentment. Doncs. I és un problema que va més enllà doncs, de les nostres capacitats com a ajuntament, evidentment. És un problema. Clar, això li anava a preguntar, en quin sentit, què pot fer l'Ajuntament de Polinyà per treballar en aquesta qüestió? Tenim tenim dos objectius ara mateix ja pràcticament tancats. D'una banda, hi ha un bloc de pisos de protecció oficial de lloguer privat, que es va construir com a privat el 2010, que va passar a mans de la Sareb, del Banc Dolent, no? Del Bancomalo que li diuen, i que és de protecció oficial de lloguer, de fet, fins al 2080. Per tant, no pot canviar, encara que canviï de mans la propietat, les característiques legals són aquestes. Ara, en uns dies, tenim una reunió amb Sareb per tancar per fi un conveni segons el qual la gestió, no la propietat, però la gestió d'aquests pisos passarà a ser de l'Ajuntament. Per tant, aquí, amb els 4, 5, 6 pisos buits que tenen en aquest bloc, podrem fer una petita, doncs, segurament, política d'habitatge nosaltres. I després l'altra gran esperança que tenim és un terreny que hem cedit a l'Agència Catalana d'Habitatge, l'Incasòl. L'Incasòl ja, de fet, està fent la licitació de les obres d'un bloc de pisos, d'uns habitatges també de lloguer de protecció oficial, perquè nosaltres el tenim, que el problema el tenim sobretot en el mercat de lloguer. Els preus de venda, evidentment, són molt elevats, però entenem que la protecció oficial, i aquesta és una opinió molt personal, ha d'anar molt més encaminada al lloguer que a la venda. Ara deia lloguer i he pensat directament en els joves, en la joventut i la dificultat que tenen també d'accedir a l'habitatge. Han creat un consell, ara en parlarem de les dificultats que tenen, evidentment, han creat un consell d'infants i adolescents a Polinyà. Sí. En què consisteix aquest projecte? Doncs, bueno, és un consell que és molt comú a molts municipis els tenen, nosaltres encara no el teníem i dèiem, ostres, hem de donar veu, no?, als infants i als adolescents, ja ho fem en totes les formes possibles, segurament les informals, però ens faltava aquesta forma més formal, sí. No? I es va crear ara a la tardor, es va crear formalment, falta la primera sessió del Consell d'Infants concretament, el d'Adolescents està previst que sigui el curs vinent i el d'Infants està previst que aquest primer trimestre de l'any, però aquest segon trimestre escolar doncs, es posi en marxa i això, al final és un consell doncs, hi hagi representants, no?, dels nens del municipi, dels nens i nenes del municipi, doncs, que ens facin arribar les seves propostes. Si un consell doncs, que tingui aquesta participació, aquest debat més informal, però també, evidentment, hem de posar, no?, elements
perquè debaten, per fer debat, no?, entre els nens i nenes i perquè ells ens facin una proposta concreta, perquè al final nosaltres podem tenir una visió molt concreta però del que volen els nens i nenes, però qui millor ens ho dirà seran ells. Sens dubte. En aquest sentit, també el programa Salut Jove és un dels pilars, la joventut, per Polinyà, pel govern de Polinyà? Ho ha estat sempre i sí ho és, evidentment. Som un dels municipis i, a més, soc diputat de joventut de la Diputació de Barcelona i, per tant, conec el territori en aquest sentit i som un dels municipis que més inversió fa en el Departament de Joventut, tant en inversió per el propi equipament, en personal, tenim molt de personal al Departament de Joventut per oferir, doncs, aquest acompanyament als joves. I aquest programa de Salut Jove, de fet, el que ve és acompanyat per una subvenció de la Diputació de Barcelona que s'ha concedit i que es va aprovar, de fet, ahir mateix, per a tots els municipis de tota la província i per als consells comarcals també. I aleshores, doncs, amb aquest programa el que volem fer és potenciar l'acompanyament de les persones joves del municipi o, com a diputat, t'ho dic també, de la província, perquè al final detectar situacions de vulnerabilitat és molt important i els serveis d'ocupació, els serveis de joventut dels municipis ja ho fan molt bé, però a vegades no tenen els recursos suficients, doncs, per poder abarcar tota la població jove, i el que volem amb això, doncs, és arribar a molt més joves. Hem deixat enrere el Nadal, dates nadalenques, però estem de ple en temporada de rebaixes. Quin és l'estat de salut del comerç al seu poble? És un comerç resilient, és un comerç que a més ha aguantat molt bé la pandèmia, però sí, és veritat que som un poble on és difícil obrir un comerç, i és un poble on s'ha de ser molt valent per afrontar obrir un comerç, perquè al final el fet de ser un poble petit, no?, al voltant de municipis molt més grans, fa que molta gent tingui aquest costum de sortir a comprar fora, i hem de donar la volta a això. Semblava que amb la pandèmia, doncs, s'havia donat una mica la volta, sobretot en aquells moments de confinament municipal o confinament comarcal. El comerç va viure un moment molt, molt dolç, però es fa complicat aconseguir que la gent es quedi al municipi. Anem fent algunes campanyes, però no és fàcil perquè al final la situació més global, o evidentment ja parlant en altre aspecte, no?, d'Amazon i companyia, sí, doncs sí, això ho fa difícil. Malgrat tot, és un comerç molt resilient i que, bueno, que està afrontant les dificultats. Polinyà té un entorn envejable i un patrimoni natural, cultural, vaja, com dic, envejable. En aquest sentit, en què ha treballat l'Ajuntament? Doncs justament el patrimoni, aquest mandat ha estat un dels nostres objectius més importants, el patrimoni de tot tipus, patrimoni natural. Vam aprovar un catàleg d'arbres i arbredes on hem protegit 34 arbres i arbredes del municipi, protegit formalment, evidentment, a nivell urbanístic. Es va treballar ara fa poc un mapa de patrimoni, per tant ja tenim mapa de patrimoni propi, que és una eina comuna dels municipis, i justament ara, i durant el 2023 o potser el 24, tindrem el catàleg de patrimoni. És un catàleg on surt detallat tot el patrimoni que tenim, tant natural com arquitectònic com arqueològic, evidentment, i que també queda protegit. Per tant, el nostre patrimoni per nosaltres és molt important, perquè som un municipi que tenim bastant de patrimoni, però és veritat que és un municipi que comença a créixer a partir dels anys 60. Als anys 60 érem 400-500 habitants, i per tant, doncs, el nostre patrimoni natural, el nostre patrimoni arquitectònic són les masies, l'església romànica, que és una església també molt, molt important i una de les poques esglésies romàniques del segle XI, doncs, de Catalunya. I això, doncs, per nosaltres és importantíssim. De fet, aquest dijous, coincidint amb la Festa Major d'hivern, estrenarem una pàgina web pròpia de patrimoni on es pugui consultar, doncs, tota la informació relativa al nostre patrimoni natural, arquitectònic, polític també, tota la història política. Aleshores, volem que aquesta pàgina web, que estarà en constant creixement, doncs, sigui també un arxiu fotogràfic i, doncs, que la gent pugui conèixer al municipi, perquè és una situació que per nosaltres també és molt important pel que fa a l'arrelament de la gent al municipi. Sabadell té un problema endèmic amb el tema del patrimoni. És evident que estem parlant de, vaja, situacions molt diferents. Què és el pressupost per mantenir aquest patrimoni? És un problema que també tenen en el seu municipi, o és molt més fàcil donar el volum de patrimoni? No és
complex de moment, perquè és cert que bona part del patrimoni és privat. Uh-huh. Les masies, doncs totes les masies són privades. Tenim una, que és Can Gavarra, que ja es va fer una inversió en fons FEDER fa uns 10 anys aproximadament, que es va restaurar la masia i es va convertir en un centre d'empreses, un centre de serveis a empreses i emprenedors. Per tant, doncs, al final el que s'ha de buscar amb aquest patrimoni també és donar-li un ús concret, no? Perquè sí que és veritat que segurament tenir recursos per mantenir el patrimoni per mantenir-lo és molt complex, però si tu hi busques, no, un ús molt concret, doncs segurament pots aconseguir-ho. Per tant, doncs aquesta jo crec que ha de ser segurament la via per protegir i mantenir el nostre patrimoni. Tinc aquí anotat una qüestió, que és la gestió del servei de l'aigua. No sé si recordo si era una moció on s'instava aquesta gestió fos directa, fos pública. Sí. Expliqui'ns una mica en quin punt està... Es va fer arrel d'aquesta moció, molt, molt, molt important, ser de l'oposició, però molt important en el meu, des del meu punt de vista. Jo crec que tota la gestió ha de ser, evidentment, doncs, avaluable i valorar totes les opcions. Doncs arrel d'això es va fer un estudi de viabilitat mantenint tres opcions, la de la prestació directa, la d'una nova licitació, o la de la continuïtat del contracte, perquè preveia una pròrroga de 10 anys més, no? En aquest sentit. Uh-huh. El que ens ve a dir aquest estudi, doncs, és que la millor opció en aquests moments era la pròrroga de 10 anys, doncs, abans que la nova licitació, per al temps que requeriria fer una nova licitació ara mateix, i abans que la prestació directa. Jo sempre ho he dit i ho defensaré, jo sóc partidari de fer prestació directa sempre que es pugui. En el cas de l'aigua, jo seria partidari de fer una prestació directa sempre i quan existís un consorci, segurament que ho fes. Nosaltres, com a municipi de 8.600 habitants, on segurament no ens podem permetre, per economia d'escala, fer una prestació directa. I al final l'estudi el que ve a dir és justament això. Per tant, al final el que hem decidit és fer a casa l'estudi i a l'informe tècnic del tècnic de l'Ajuntament acompanyant aquest estudi i fer una pròrroga de 10 anys de la concessió actual. Estem arribant al final del mandat, ara parlarem de les eleccions del maig, però quins són els grans projectes que queden pendents abans d'aquests comicis? Doncs queden, perquè de fet se'ns han retardat molt per la pandèmia, no? Jo quan va començar la pandèmia al març del 2020 jo vaig pensar que ens venia una crisi econòmica molt gran i aleshores jo vaig dir s'aturen tots els projectes, ara mateix la prioritat serà ajudar les persones, per tant els projectes d'inversió no són prioritaris, es van aturar. Això, doncs, va significar un primer endarreriment. Ens va coincidir després que vam estar pràcticament un any sense arquitectes a l'Ajuntament, perquè hi ha molta complicació que és compartida a tots els ajuntaments, no? De trobar personal, hi ha molta competència entre ajuntaments també, hi ha molta mobilitat entre funcionaris, i això fa també, doncs, que a vegades ens suposi problemes per trobar personal, i ens va passar, i aleshores, doncs, això va endarrerir encara més els diferents projectes, no? I aleshores, doncs, ara mateix, doncs, tenim dos molt, molt urgents que es faran, de fet, de forma immediata, i que tenen a veure amb la zona esportiva del Turó. Un és una reforma, una adequació més que reforma, de tot l'entorn de la zona esportiva. S'han d'enderrocar uns antics dipòsits i s'ha de millorar tota la pavimentació i aconseguir més places d'aparcament en aquella zona. No ho podem fer urbanitzant amb voreres i asfalt, perquè aquella zona està afectada per un desenvolupament urbanístic que està justament al costat, i que és una oportunitat, perquè amb aquest desenvolupament urbanístic el qui faci aquest desenvolupament, el privat que ho faci, ha de pagar la meitat del desenvolupament d'aquesta zona esportiva, però de moment no ho podem fer fins que no es desenvolupi aquella part. I una altra és unes adequacions de la piscina d'estiu. Ens va donar molts problemes la piscina d'estiu a l'estiu vinent, evidentment, sí. I hem de fer una adequació de cara a aquest estiu, que començarà també ara en breu la licitació, segurament entre aquesta setmana o la vinent, per canviar, diguem, el que era el liner, que ha envellit molt més del que creiem que havia d'envellir. El liner s'ha de canviar, ho canviarem per Gresite, i també canviarem, doncs, l'aigua clorada per aigua salada, i canviarem bona part de la maquinària. I això, doncs, són dues inversions molt importants que tenim i que a més juguem amb el temps que han d'estar de cara a l'estiu. Mm-hmm. Senyor Silva, com afronta aquests pròxims mesos, ara precampanya, campanya, eleccions? Vostès
tenen majoria absoluta, però vaja, com ho afronta? Doncs, d'una banda, amb tranquil·litat, amb continuar treballant, evidentment, no hi ha una altra opció que continuar treballant, i evidentment doncs, preparant-nos doncs, per fer les eleccions. Tenim moltes ganes d'afrontar doncs, aquestes eleccions, d'afrontar aquesta revàlida, en aquest cas, perquè si l'assemblea del partit ho vol, jo vull ser candidat aquest mes de maig i per tant doncs, aquesta revàlida, i amb molta feina per fer perquè no s'acaba mai la feina, i amb moltes ganes doncs, de tenir projectes i de fer un bon programa de cara al mandat següent. Què queda per fer a Polinyà? Què ens queda per fer? Queda molt per fer. Jo sempre dic, i ho repeteixo molt, no? Que Polinyà és un poble amb molts equipaments, segurament, i això és un mal endèmic a tots els ajuntaments, hem de millorar molt també el manteniment dels equipaments, perquè al final és un problema que és comú a tots els consistoris, però som un municipi amb molts equipaments, amb 8.600 habitants, jo sempre dic que tenim equipaments d'un poble, d'una petita ciutat de 20.000 habitants, i hem de millorar encara molt la via pública. És un repte que tenim, que hem anat millorant, però que ara mateix ja els tenim. I jo crec que això passa per, actualment, doncs, per quatre eixos. Un, la reforma de parcs i places. Després de l'estiu iniciarem la reforma de la plaça de Barcelona i la reforma del parc del Romaní. Ja es va fer un procés participatiu, de fet, per escollir les opcions, i són dues obres que s'iniciaran després de l'estiu. Després, la reforma de les vies principals, tenim també la carretera de Sentmenat en dos parts. Tenim la carretera de Sentmenat al seu pas per el polígon industrial, que és de la Generalitat, i que el que estem demanant és que ens facin un traspàs amb una aportació econòmica per poder transformar-la, i passaria a ser nostra aquesta carretera. La carretera del Ramal a Sabadell, que és una carretera de la Diputació de Barcelona, que ja tenim aquí un conveni signat amb la Diputació, segons el qual es farà una obra d'adequació d'aquesta carretera, i aquesta obra començarà segurament abans d'aquest estiu, i passarà també a ser propietat de l'Ajuntament. I després l'avinguda de Sentmenat, el seu pas per la població, que també hem de continuar fent una reforma progressiva. I finalment un altre eix que tenim, que volíem iniciar aquest mandat, però que és un dels que se'ns ha retardat, que és tot l'eix Ramoneda 11 de setembre, que també hem de fer un canvi substancial. Sergi, em quedo sense temps, però molt breument, sempre m'agrada demanar-los un punt d'autocrítica. Quina autocrítica podria fer el govern de Polinyà, o vostè a nivell personal? Doncs segurament hem de... Agafaria una crítica de la que ens ha fet recentment l'oposició, que és que tenim una bona relació, que tenen la sensació de que no se senten escoltats, doncs segurament aquesta autocrítica la podríem fer. No? Jo no tinc aquesta sensació, però si és una sensació d'una altra, doncs segurament hi participem els dos, no? en aquesta situació. Malgrat que tenim majoria, a mi m'agrada, i això sí que és veritat que jo crec que ho valora l'oposició, i formem de tot, tenim una relació molt fluida, però si és cert que no se senten escoltats, doncs segurament això també és en part cosa nostra. Doncs Javier Silva, alcalde de Polinyà, moltes gràcies per acompanyar-nos en aquest Protagonistes i molta sort. Gràcies a vosaltres. I a tots vostès, moltes gràcies per acompanyar-nos en aquest primer Protagonistes d'aquesta ronda d'alcaldes del Vallès Occidental, alcaldes i alcaldesses, evidentment. Nosaltres tornem la setmana que ve amb una nova entrevista. Que vagi molt bé. Molt bona nit.